I comencem l'entrevista ara aquí al plató de tv Avui tenim com a invitada a la regidora de Festes i Turisme de l'Ajuntament del Canal, la senyora Mercè Fischer. Hola, molt bon dia i benvinguda. Bon dia. I el motiu de l'entrevista avui és parlar de les festes del Remei d'Alcanà, unes festes que començaran el dia 11, s'allargaran mm -hmm. fins al dia 15, i bé, hi ha moltes activitats programades, alguna que d'altra novetat, i això és el que, el que parlarem i destacarem alguns dels actes. Les festes del Remei, igual que els municipis que celebren les festes patronals, sempre són unes festes especials, no?, i de més devoció de la gent cara, cara als patrons, i en aquest cas, a la verge del Remei, al canal, Ah, esta està devoció està, eh? Sí. sí. la veritat és que són unes festes més plenes de sentiment, no? són més emotives, eh, la mare del remei nosaltres sempre la portem dintre nostre i és quan aprofitem per lloar-la, no? per fer la romeria a l'ermita, cada cinc anys són els quinquenals, però bueno, la resta dels anys el que sí que fem és anar a nosaltres, desplaçar-nos a l'ermita, a lloar la mare de Déu i bueno, a tenir-la en compte perquè ella sempre està present entre nosaltres. I a vegades que s'oblida no? este motiu religiós, però en aquest cas jo crec que el Ganes dels municipis com dia, que, que que tenen molta devoció a la seva mare, a la seva mare Déu, a la seva patrona. Sí, la veritat és que aquestes festes, nosaltres les diem les festes del remei, se poden dir festes d'octubre, però no, per nosaltres són les festes del remei, és la devoció que tenim en ella i li dediquem, li dediquem completament en ella aquestes festes. Molt bé. Eh, són les festes que des de 2010 han anat retallant pressupost, això suposa també per part de la regidoria, de la regidora que encapçala l'àrea, però a banda de tots els tècnics, enginyar-se-les per tal de fer unes festes que siguin atractives, que complisquen les expectatives de tothom, però en menys diners i suposo que al voltant d'aquesta disminució de pressupost va marcar també una mica les novetats o, o la programació d'enguany? Sí, bé, totes les festes, totes les festes van envoltant del criteri d'austeritat que se'ns ha marcat des de l'alcaldia, no? Vull dir, hem de tenir en compte que la realitat i la crisi és evident, vull dir, és una que no podem negar. Que necessitem festes, doncs pues, també, també és algo que no podem obviar, vull dir, necessitem festes, les volem, volem gaudir d'elles, però alhora se'ns han marcat uns criteris d'austeritat i de retallades perquè, perquè així, això, això és el que toca ara, no? Toca retallar, toca retallar i treballar i per a poder retallar i per a poder donar unes festes que estan, bueno, és un ventall ple d'activitats culturals, d'oci, musicals, esportives, lo que sí que hem fet ha sigut estar dia darrereria mirant partida per partida, mirant d'on podíem estalviar, la comissió de festes s'ha explicat directament, he d'agrair a ella l'esforç que estan fent per buscar, per mirar, per, per dia a dia intentar pues, agafar un euret d'aquí, un euret d'allà, perquè bueno, hi ha partides que s'han retallat bastant i hi ha d'altres que, bueno, que simplement s'han intentat aguantar tenint en compte que els anys van passant i que hi ha coses que s'incrementen i també per una altra part hem de tenir en compte que la llei ha canviat moltíssim i que hi ha una llei que, que s'ha ampliat moltíssim a tot el que és la part de seguretat i tota la part de, de transport sanitari que la necessitem, és una cosa que la ciutat de, no la podem estalviar però donat que aquesta part ha incrementat el pressupost, el que hem tingut que fer és inventar 50.000 històries per anar baixant en altres partides. Molt bé, de quan disposeu més o menys o bueno, disposat per a preparar totes les festes Bé, eh, en la comissió de festes i la regidoria pròpiament dita no hem, hem pogut arribar a fer un estalvi d'un 20% envers de l'any passat. M Estem parlant de que les festes d'octubre sortiran doncs, voltant dels 56.000 euros. És, la veritat és que és un gran estalvi, entenent que l'any passat ja s'havia estalviat moltíssim, ja havíem estalviat mm, al d'un 30, 30 i pico cent de l'any anterior i això, de veritat, doncs, any darrere any però, en fer aquest estalvi costa, costa moltíssim, però torno a dir que ha sigut una esforç per part de la de la comissió de festes immens que ens van posar a treballar ja tan bon punt se van acabar les festes de maig perquè a les festes d'agost tenim una altra comissió que és la comissió d'entitats llavors allí ja es van començar a treballar vam estar mirant factures per factures del 2010, des del 2011 a veure on ens podíem agafar no? i hi ha, hi ha canvis que són radicals Molt bé. des de 2010 doncs fins ara diguéssim el pressupost s'ha reduït a la meitat des de 2010 fins ara quina programació ha canviat o en què ho heu intentat mantenir i què destaques? La veritat és que el que és la programació dels actes ha canviat en molt poc. Mm, igual tenim orquestes orquestes de moltíssima qualitat, perquè bueno, no cal ni dir-ho, bé, la Nova Alaska, que és una de les orquestes més bones actualment que hi ha, ella porta un gran espectacle, l'han volgut conservar, i això que ens ha portat, en que ens inventéssim coses per a les nits. Per exemple, la, la nit del divendres, que és el dia de la Pilarica, fem la, la Partinando, és una festa que vam provar a les cases, mos va agradar moltíssim, econòmicament parlant mos surt molt bé, no? Vull dir, en, si fem números està molt bé l'actuació que ella porta perquè a més mos, mos, dona un, un gran ventall de possibilitats, no? Agarra des de la gent més jove fins a la gent gran, gran. -sí, és com una espècie de remember, ells diuen que no és un remember, bueno, els més, els més entesos separen el que és remember de, que, de lo que són festes dels anys 60, 70, 80 i 90, abans jo em pensava que tot era mateix i no és així, no? Llavors, bueno, ella pues, ho porta tot una mica, no? Si bé comença la nit, però la gent més gran en, dels anys 60-70, després va pujant. És una festa que la van provar, ja dic, a les cases, va donar molt bon resultat i ara també la portem al canall. Claro, la veritat és que això també ens ha ajudat a estalviar una miqueta el que és la part econòmica. Després, el, lo que és el diumenge a la nit, sempre apostem per fer una nit d'un raconet català i en aquest cas portem els quicos, els quicos també ens han fet un, un molt bon preu i gràcies a això els podem portar en tot espectacle Barraca. Mm, què fem? Pues inventar-nos inventar, -nos, inventar -nos històries. Mm, hem arribat, a això en quant a programació, no? hem intentat també, sobretot la complexitat de les entitats i associacions del poble, que segueixen col·laborant, segueixen fent les seues activitats, però de quina manera pues, sabem que s'ha d'estalviar, ells també treballen molt més, mm, hem de pensar que tot el que fan les entitats no, és, no són coses esporàdiques, la veritat és que és el resultat d'un any o d'anys de d'esforços, de dies, de molts de dies de treball, ells entenen perfectament que actualment estem en retallades i segueixen fent les seues activitats ajustant-se moltíssim als pressupostos i, i la veritat, ser molt conscients de tot per tant també agraïm a les entitats i associacions de, del poble tot, tot l'esforç que estan fent per poder arribar a sortir a les festes. Molt bé. Una de les nits especials també és la de la proclamació de les pubilles o de les dames del municipi, que a les festes d'octubre és quan toca, no diguéssim, fer el, fer el canvi i presentar a les noves del, del curs, diguéssim, o, sí. o de l'any. Perquè seran ara, o seran al maig, maig. o seran a les cases a l'agost. Eh, teniu moltes pubilles en guany, com serà i quan serà esta nit de, de la presentació? De la pre de la presentació. Mira, nosaltres separem lo que és la presentació del Ball de Gala. Tenim el dijous, que és el dia abans de la Pilarica, el dijous per la tarda, a les 7 de la tarda, la recepció de les autoritats i la pregonera, que en aquest cas és la senyora Muriel Casals, que és de la presidenta d'Òmnium Cultural, entre d'altres associacions, que bueno, té un vincle directe amb el poble d'Alcanà, perquè ha col·laborat moltíssim en la cultura del nostre poble, en subvencionar i en, i en promocionar activitats culturals tant a Alcanà com a les cases, i això pues, bueno, és de reconèixer. I una vegada rebrem a la, a la pregonera, marxarem ja a fer la presentació de les nostres pubilles, pubilletes i hereus, perquè també tenim hereus. Okay. Llavors, una vegada ja feta la presentació, elles van totes de catalanes, ja, bueno, de pressa i córrer hem d'anar a canviar-nos perquè per la nit se fa el Vall de Gala, un Ball de Gala que, bueno, que és el que inaugura les festes i on les pubilles i els hereus poden lluir-se ballant un vals ba i un pas doble, que la veritat, estan fent una coreografia molt maca, aquest any tornem a canviar coreografia, cada any ens inventem alguna forma de ballar diferent i de, de, de muntar el que és la significació, i vos dic, vos convido a tots perquè bueno, queda molt macó. Molt bé. A més a més com bé dies la senyora que fa el pregon d'òmnium cultural, mm -hmm. eh gran nivell, no, de, de portar-la i més una dona que últimament està apareixent molt als mitjans de comunicació en, bé, en tota la situació política i ideològica actual. Com, com li vau proposar? I... Sí, bueno, la veritat és que ha sigut una coincidència. Nosaltres ja, bueno, des de que vaig entrar a la regidoria, que el que vam proposar i sobretot també la regidora de, de la dona, no, que és la, la Mari Carmen Navarro, el que volíem era que hi hagués pues una mica més de protagonisme de les dones, no? el que era el, el, pregó. Per què? Pues perquè fins ara havíem estat mirant i Podem en no oblidar d'algun any, però jo recordo que abans presentava les festes, no recordo cap, cap pregonera que sigues dona, Sempre havien sigut pre pregoners, no? Llavors vam dir, no pot ser això, ho hem de canviar. I la van convidar l'any passat. Malauradament, l'any passat, li coincidien un acte molt important, eh, la veritat és que aquestes dates que pareixen que no siguin importants són molt importants perquè cau l'opilar i en tot això se fan alguns ponts especials, i l'any passat mos va dir que no, que lamentable que no, però que es comprometia per a l'any que ve. Quin que aquest any, <laughs> la realitat, no? <laughs> mos ha fet portar la de, de, del moment, ha fet que, que la Montreal sigués molt important, bueno, l'any passat ja ho era molt important, però pot ser uh -huh. que, que aquest any hagués pres no, un protagonisme especial si sí, en tota la veritat que estem vivint no, de, a partir de, de l'11 de setembre de, que es va sortir al carrer i que es va reivindicar bueno, la, cultura, la cultura catalana per sobre de tot la cultura i la llengua pues ara, pues, la veritat és que té, té un ressò molt més que l'any passat bé. Un gran dia de presentació de pregó i a banda suposo que deuen haver tres dies importants, com per exemple el dia de l'Ermita, de la romeria que comentaves, hi ha tres, hi ha tres actes també d'estos que ja tenim al, al, programa que, que sabem que, que anirà. Mos és també alguna d'aquestes cosetes? Sí, bé, un, un altre dels actes que a mi m'agrada moltíssim també és que fem la recepció de, dels canareus absents. És un moment en què nosaltres rebem a tots els canareus i canareves que estan arreu de, del, del món, bueno, tant si val si ja estan a, arreu d'Europa com si estan arreu del país o, o de les estan. són aquells canaros i canareves que sempre han sentit les seues arrels al canar, que sempre s'han sentit mmm, com si estiguessin a casa, però que maroladament, no? per la seva perquè per les famílies estan fora o bé per motius de treball o així, tenen que estar fora de natros. Llavors, normalment, tots ells volen participar del dia de la Mareu del Remei, que serà el diumenge, i com que pues, bueno, aprofiten que sempre se fa en cap de setmana, venen abans i nosaltres els fem una petita recepció per a, bueno, per a seguir-los tenint presents i que sapiguen que nosaltres també sempre els portem dintre dels nostres cors, que tot ja està fora, bueno, Canà és un poble molt obert, els acull com a casa d'ells, perquè això so és casa d'ells i això és el que els volem dir, que tot ja està fora, el sempre serà casa d'ells. Este dia penso que és un dia molt emotiu, participen molt, després bueno, la Romeria i el Remei, la pujada, al remei, les carrosses, mm, és un dia que, que tothom està allí gaudint de la natura, gaudint de la nostra Mare de Déu i gaudint d'una manera pues, molt informal no?, de lo que són les festes, què dir-te, els balls, els balls són coses ja musicals, que, que és el que ens porta a l'ambient, i activitats diverses, activitats tenim activitats esportives, tenim tota la, la totes les exposicions que inaugurarem, per cert, les inaugurarem en dimecres, perquè aquestes festes quedaven una miqueta condensades, donat que, que el Pilar era en divendres i que seran una miqueta curtes, vam decidir inaugurar totes les exposicions en dimecres i així donar-los una miqueta més el tret de sortida ja de les festes i donar una miqueta més de dies i d'hores perquè la gent pogués gaudir d'elles. No? Llavors, dir-te que hi ha moltes exposicions, si no recordo malament tenim sis exposicions i s'ha tingut que, que separar entre la Casa O'Connor i el que serveix Araris perquè bueno, són exposicions molt àmplies, tant si bé podem dir que unes són de pintura, les altres són com més d'artesanals, de, de artesanals, no? de ceràmica, inclús de, de mantons, vaig ser en Dullecona a fer exposicions de mantons, de treballs de tul, mmm, bueno, la veritat és que mireu, vos convido que passeu a pegar-vos un vistasse perquè són, són exposicions molt maques, després a la cisterna també tindrem unes altres exposicions, ja veureu, ja veureu com hi ha una miqueta de tot, una miqueta de totes les exposicions que tenim aquest any. bé, les festes del Remix són de l'11 al 15, com ja comentàvem, suposo que a internet deu tindre ja la programació d'actes detallada per si alguna persona vol saber i concretar per dies, allí estarà disponible, no? Sí, estarà disponible a internet, també bueno, tindrem el típic programa de sempre que, que hem posarà a tots els actes, que he de dir que és un programa que aquest any surt a cos zero. Hem pogut, és una de les maneres que hem tingut per estalviar, no? hem pogut fer un conveni amb la revista Tot Parc, ella es, se dedica més a la, a la publicitat de tot el que envolta el programa i ens ofereix un programa de festes d'octubre a cos zero. És, era una de les maneres que és el que hem dit, que la comissió de festes ha treballat moltíssim per intentar buscar maneres d'abaratir i de retallar i, un, i una ha sigut estes. Molt bé. Actes gratuïts en general i festes populars o algun... Festes populars però actes ja no tan gratuïts. Per què dic això? Perquè bueno, per primera vegada les paelles del remei se faran pagar, els tiquets se faran pagar a un preu popular i simbòlic d'un euro perquè bueno, n'havíem de controlar una miqueta tot el que era la despesa i els tiquets. la veritat és que quan li dones, quan li dones un preu en un tiquet a una ració, li dones un valor i la intenció no és ni molt menys de, no té cap ànim de lucre, no té cap ànim de, de recaudació, perquè en un euro tu no pagues la ració que t'estàs menjant de paella, sinó simplement era de control, era perquè bé, moltes vegades, com que no val, ne som cinc i agafem deu tíquets. El que intentem és, si som cinc, agafar cinc tíquets, no? Per què? Pues perquè no volem tirar arròs, tot el contrari. Sabem que hi ha famílies que s'ho estan passant molt just, sabem que, que el que és l'alimentació és algo que hauria de ser molt sagrat, és algo que s'hauria de mesurar moltíssim, i el que volem mesurar és la despesa de les paelles, en quan hi un control, que tothom que vulgui pugui arribar a accedir a tenir la seva ració, però amb control. Molt bé. Pues no sé si vols apuntar alguna cosa més, nosaltres per part nostra, pues dir-los que, que ha sigut tot un plaer que ens expliques tot, tota aquesta programació i novetats i suposo que que s'invita, no?, tota la gent de, de la volta. Sí, per supos, el que vull és convidar a tots els pobles veïns, convidar, a convidar a tot l'entorn, penseu que, que els canareus i canareves, els casencs i casenques que també participen d'alguna manera d'aquestes festes, el que volem és que vinguéssiu tots a veure, les que participeu d'elles, les han fet de bon grat per que tothom ne pugueu gaudir i aprofitar aquestes càmeres per a convidar-vos i alhora per agrair a la comissió de festes, sobretot, a les entitats i associacions del poble i també a tota aquella part tècnica més de l'Ajuntament que ens han ajudat que aquestes festes en tanta retallada poguessin ser en tanta qualitat igual que, que havien sigut anys, los anys en darrere només me resta això, convidar-vos i que passeu unes bones festes. Molt bé, doncs igualment us ho desitgem a tots els veïns, veïnes del de les cases del molt bones festes del Remei, i hasta la propera, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres.